encara que el camí sigui, ja hagi sigut reconegut abans per escriure la primera versió d'aquest llibre. Després ho vaig relacionar amb una altra cosa, que ara els explicaré, que és que anys enrere, abans que jo em posés a escriure, quan em digava només a traduir, a Quaderns Crema, al començament de Quaderns Crema, jo vaig fer no sé quina traducció al castellà, i a la pàgina de crèdits posava traducció Luis María Todo en castellà. I jo li vaig dir llavors a Corba, que érem molt amics, i a més, bueno, jo soc una família perfectament bilingüe, la meva àvia em deia Luis María, no em deia Luis María, perquè era andalusa, que no em sembla, no tinc cap problema que em diguin Luis María, però vaja, el meu, diguéssim, que el meu copyright és Lluís amb dos letres, no? I el Jaume Alcorn va dir el mateix, va dir, és que no els agrada, no els agrada, quan desconfien dels traductors catalans en castellà. Jo aquí els plantejo la qüestió, n'hi ha molts que ens hem guanyat molts anys, o quasi la vida, traduint el castellà, i sense efectes col·laterals que ja sàpiga, de manera que... Però bueno, per imagina, fins i tot aquesta senyora va inventar-se un traductor i se la li va posar allà per la patilla. Un altre cas que il·lustra aquestes tejemanejes del autotraductor és una novel·la que en català es va dir El cant dels déus. Aquesta és una novel·la que a mi em feia molta il·lusió escriure, la tenia pensada com a novel·la una miqueta llarga, una miqueta novel·la Rio, com es deia abans, la història d'una família, dues generacions, i quan la tenia mig embastada i mig escrita, va passar, no diré què, un daltabaix familiar terrible, i vaig haver de plegar, vaig haver de deixar-la, i vaig haver d'acabar-la amb una miqueta a correcuita. I va quedar una miqueta... Jo no vaig dir res públicament, naturalment, ho dic ara, quan aquesta novel·la és de l'any 2001. Jo en aquell moment no vaig dir res, però el Julià Guillamont de La Vanguardia, que és molt viu, va dir una novel·la que sembla mal acabada. Mira, quina vista que tens. Doncs sí. Total, van passar molts anys i ara fa 3 o 4 anys estava jo un estiu a la casa on passava els estius, al Camp de Tarragona, i no tenia res a fer. Res a fer. I de cop vaig pensar, mira, saps què faràs? Traduiràs El cant dels adeus al castellà i de passada li donaràs la forma aquesta primitiva que havia de tenir, i ho vaig fer. I vaig fer un llibre, una novel·la, que té el mateix esquema, el mateix esquelet, els mateixos personatges, la mateixa trama, a grosso modo, que El cant dels déus, però diferent, molt més desenvolupada, molt més treballada i tal. Va quedar, ja penso que va quedar molt maca. I el cant dels déus és una cosa que els catalans, sobretot si han sigut boy scouts, sabem molt bé de què parlem, però els dels pobrets de la resta de l'Estat, doncs no sembla que els hi hagi de dir gaire cosa. Això del canto de los de la Dios o de los despedida, total, que se'm va acudir un títol que és la pureza del clan, perquè va una mica sobre el despertar de la sexualitat i aquestes coses. La pureza del clan, vaig pensar que és un títol bonic i tal, i el vaig repartir amb el cofoll per les editorials, i això deu ser de l'any 10 o així, i encara és l'hora que cap editorial m'hagi dit res, o sigui que, no sé, ha quedat de moment, ha quedat inèdita la pureza del plan. Fins aquí les anècdotes. Jo trobo que s'hauria de fer un estudi seriós sobre l'autotraducció, almenys a Catalunya, jo no sé si s'ha fet o no, però jo no ho conec. Em sembla un tema molt, molt important. Si jo he pogut ser autotraductor meu, si he pogut escriure en català i després traduir-me al castellà, és perquè soc bilingüe, perquè sé parlar i sé escriure en català i en castellà. Aleshores, això mateix que em passa a mi, li passa a un personatge molt elevat de la població de Catalunya. Aleshores, per què no hi ha més escriptors que s'autotradueixen? O almenys perquè no ho diuen? Aquesta és una altra, qüestió. Jo penso que això s'hauria d'investigar. Jo ho sento molt, però estic bé, i la prova és que estic aquí parlant, però encara no tinc l'energia i la força suficient com per emprendre, i tampoc tinc ganes, la veritat, m'he jubilat i ja no tinc ganes de fer aquestes coses. Això que a la universitat diuen un treball de recerca, que seria molt interessant. Jo apunto algunes
d'algunes coses que he pogut, algunes dades que he pogut reunir, i que la majoria les haig d'agrair al llibreter de la Laie i bon amic, el senyor Lluís Morral, que un dia li vaig dir, mira Lluís, estic escrivint això, estic fent això, i clar, jo aixecar-me i anar a una llibreria i començar a mirar, se'm feia una miqueta pesat, i ell m'ha ajudat molt. I les coses que puc dir, que ja repeteixo, és poc, segur que hi ha molta més cosa que es pugui aportar. Escriptors catalans que s'autotradueixin segons la pàgina de crèdits. Sergi, Carme Riera, que és catedràtica de literatura espanyola a l'Autònoma i membre de la Real Acadèmia. Sergi Pàmies, traductor al castellà de Natalie Amélie Nothomb. Gemma Lienas, Natàlia Cerezo, Alejandro Palomas, Care Santos, com s'ha dit. Lucía Ramis, que és mallorquina. Aquesta sí que la conec. Marina Garcés, i Lluís Maria Tudor, un traductor de literatura francesa al català i al castellà. Per tant, és que a mi semblaria una miqueta ridícul que jo donés les meves novel·les a traduir algú quan jo soc traductor al castellà, no? Però bé. Aquests són alguns dels escriptors catalans que no s'autotradueixen, entre els més coneguts, evidentment. Quim Monzó, que té traductors tan il·lustres com Marcelo Cohen o Javier Cercas, Miquel de Palol, que té diversos traductors, entre ells l'editora i ex cònjuge seva, Paulina Fariza, perquè fa a Pere Ginferrer, que és un escriptor trilingüe, perquè escriu en català, en castellà i en italià. La seva novel·la en català, Fortuny, que és un autèntic exercici de virtuosisme lingüístic i estilístic, la va traduir al castellà el catedràtic de literatura, llengua i literatura gallega i portuguesa de la UB, que ara ja ha jubilat, Basilio Losada, un home d'una gran cultura i que escrivia molt bé i que ho devia fer molt bé. Jo no puc dir-ho perquè no ho he vist, però estic segur que ho va fer molt bé. Altres exemples de traduccions il·lustres del català al castellà, doncs la del Quadern Gris de Josep Pla, traduït per Dionisio Ridruejo, La vida privada de Josep Maria de Sagarra, editada amb grans honors a Anagrama l'any 1994, en traducció castellana de José Agustín Goytisolo i Vázquez, i Manuel Vázquez Montalbán, segons consta a la pàgina de crèdit, i són per això llistes provisionals incompletes. Si hi ha algun estudiant de traducció aquí, doncs aquí té un tema magnífic. I després, sortint una miqueta del camp estricte de l'autotraducció, però només una miqueta, hi ha els misteris i enigmes d'aquest món apassionant, que és el de les relacions entre l'edició en català i en castellà a Catalunya. Alguns exemples. Els tres diaris principals que es publiquen a Barcelona, La Vanguardia, El País i El Periódico, tenen edició catalana i castellana. Doncs bé, en alguns d'aquests diaris hi col·laboren escriptors de renom, com ara Carme Riera, Quim Monzó, Sergi Pàmies, Imma Monzó, Màrius Serra o Lucía Ramis. Algú sap quina és la versió original dels articles que llegim cada dia a La Vanguardia, El País o El Periódico? I el més greu del cas és que els que estan traduïts per una màquina, no per un traductor il·lustre. Jo penso que com a consumidors de cultura tindríem dret a que ens ho diguessin. Estic llegint un article original del Quim Monzó o un article traduït per una màquina? Al cap de Quim Monzó, doncs, jo diria quasi segur que ho va fer en català. Però, jo què sé, el Sergi Pàmies es tradueix al castellà i ell va néixer a París i és mig francès. No sé. En tot cas, penso que s'hauria de dir original o traducció. Un altre cas que em sembla gravíssim, l'obra completa de Josep Pla, el millor prosista català del segle XX. L'obra completa està publicada en català a Destino, però moltes de les peces que conté d'aquesta edició són traduccions al català d'articles escrits en castellà, publicats en castellà a diaris de vegades d'abans de la guerra. Però no es diu això, no se sap si estem llegint un article original,
un article traduït, i si és traduït, traduït per qui? Bardagín. Entre nosaltres ho sabem. Per això hauria de constar a tots els articles, i una cosa que es diu obra completa, una mica de respecte al senyor Pla, no? Bueno, al final una no sé, una llista de notes, una, el que sigui, una nota al començament de manual seria, al començament de cada article, una nota de pàgina dient publicat originalment l'any tal, en castellà, tal diari, traduït per Bardagí o per Josep Pla, o no se sap. I em sembla indignant, sobretot perquè quan s'ha fet ja l'obra completa de Pla, ara, com tu saps molt bé, i dic que Ferran t'ho tenies, és molt difícil que hi torni a haver-hi una altra d'obra completa. Aniran fent, no sé, surten, van sortint llibres que van apareixent, però vaja, no, molt malament. Això que es diu en castellà, una xapuza, i no hi ha dret, francament. Una altra xapuça fantàstica és Bearn, una novel·la que passa per un clàssic català del segle XX, i va ser escrita en castellà. No, es diu això, es diu algun puesto, se sap, però no. El cas més, que em sembla més flagrant, o un dels més flagrants, d'això ja no sé si és autotraducció, o autodestrucció, com està que me decías ahora, és el cas de la novel·la Vida privada de Josep Maria de Sagarra. És una novel·la magnífica, una de les millors novel·les en català del segle XX, que després va venir un altre escriptor català del segle XX, que es deia Joan Oliver, i la va canviar tota, la llengua. Ja ho feia quan feia classes a la universitat, un dels exercicis que fèiem per estudiar l'estil en català, doncs era agafar la primera pàgina de la Vida privada de Josep Pla i la primera pàgina de la Vida privada de Josep Pla, revisada, matxacada, de Sagarra, què hi dic? No, de Sagarra i matxacada pel senyor Joan Oliver, trobo que no hi ha dret. I després, bueno, qüestions així més, no sé. Si Enrique o Enric Vilamates, que és l'expressió catalana, Quim Monzó, per exemple, posar dos noms així arquetípics, no? Són de la mateixa generació, van néixer a la mateixa ciutat, probablement devien anar a col·legis, doncs, molt semblant. Per què un escriu en català i un altre escriu en castellà? No. Una vegada li vam preguntar això a l'Enrique Vilamates i va respondre amb una frase molt brillant que potser podria servir de tema per una reflexió, però en tot cas no resol la pregunta. Va dir, és que el català és la llengua de la veritat i el castellà és la llengua de les mentides, i la novel·la són mentides. És simpàtic, és brillant, però no és el que volem sentir. Per què? Escrius en castellà i... En Joan Mercè és diferent, és un cas diferent, perquè és d'una generació anterior i el seu accés a la cultura va ser diferent. En fi, jo penso que aquests dos són bastant equiparables i, per tant, es podria preguntar. Molt bé, m'he saltat una miqueta perquè era una miqueta massa llarg i ja amb això em sembla que ja ho dono per acabat. Si volen preguntar alguna cosa, en tot cas, moltes gràcies per la seva assistència. Pregunta. Luego, pero aprovecho y Juan puede leer. Pero si tú eres de ciencias, hombre. Ya que es tan lógico, me ha parecido brutal, una anécdota que has dicho. Dices que una novela tuya la tradujo una persona, y bueno, la tradujiste tú, pero que no te puso a ti la editora, porque no gustaban los traductores castellanos, los catalanes, me puso un tal, Jordi. Vallès. Es que la realidad, ¿no? O sea, desde mi pueblo no. Es verdad. Es verdad, aquí. Es que ha resultado extraño. Es verdad. No sé por qué. Yo creo que es. Bueno, no sé. No sé qué decirte. Lo único, si quieres, te digo con quién es, porque es una persona relativamente conocida.
pero es verdad, yo he dicho una tontería, claro, si no les gusta. Con este nombre. Los traductores, claro, Jordi Vallès. Jordi Vallès. Podría haber puesto J.Vallès. Es que es ese, sale eso. Lo que pasa es que yo, J. Vallès, pensé, ¿quién es? Y J. Vallès era el corrector de la editorial y se llamaba Jordi. Pero en los títulos sale J. Vallès. Con lo cual mi razonamiento es menos absurdo de lo que me parecía. Si no, es absurdo, sí, no. Sí. Pero la Miriam Tay, no pasa nada, no pasa nada, después que lo digo. La Miriam Tay, que en aquel momento era pareja sentimental, com diuen a la tele, bueno, companyera sentimental, com diuen a la tele, del Miquel Alzueta, tenia una editorial petiteta, que no me'n recordo ni com se diu, eh? El libro del bronce. El bronce, muy bien, eso es. El libro es del bronce, que duró poquito, sí, eso. Pues ella me acogió con sentido de la caridad cristiana y publicó mi libro, pero claro, pues es el J. Vallès, ¿no? No sé si lo quieres, pues no sé. En fin, en todo caso, existe, para que lo sepas, porque Alejandro es manchego, existe la leyenda de que en fuera de Cataluña el castellano de los catalanes no es como debería ser. No es tan bueno como el de los manchegos, por ejemplo. No es la leyenda. En todo caso, no sé, eso es un... sí. No, el castellano de los argentinos tampoco es, claro, el que debería ser. Es claro, claro, es que es eso. No, teníamos que ponernos de acuerdo. Hay una cosa que es la corrección, es verdad. Pero bueno, ayer, ¿te acuerdas? Estábamos en casa y yo de repente, no sé, hablábamos de cosas. Y me acordé de una cosa que muchos de ustedes recordarán, porque tienen ya cierta edad. Cuando recitábamos el Padre Nuestro, decíamos, el pan nuestro de cada día... Dánosle hoy. ¡Dánosle hoy! Sí. ¡Qué disparate! Dame el pan, dámele, ¿no? Si hubiera sido, pero ¿quién dice que...? Pues ho dèiem, no? Hi ha una cosa que és la normativa, i clar, s'ha d'exigir que es respecti la normativa, inclús els capellans que van traduir el Pare Nostre. Però quitando això, el castellano de Catalunya, pues és uno más entre los... A menos que consideres que Catalunya no és Espanya. Entonces ya, como entramos en un camp d'esvergínies, pues no. Però si no, pues hay que exigir corrección, elegancia, propiedad, cultura, conocimiento, una palabra, pero tanto si has nacido en La Rioja como si has nacido en la Barceloneta, es igual.